Somriures i molta il·lusió al llarg de tot el recorregut que els Tres Reis de l'Orient han fet per Vilafant. La comitiva ha sortit de les Forques a les 6 de la tarda i ha passat pel camp dels Enginyers per arribar una horeta després al nucli antic. Les carrosses han repartit molts caramels. Els patges han recollit les cartes de darrera hora i Melcior, Gaspar i Baltasar han saludat les famílies que han sortit al carrer per donar-los la benvinguda. Ja venen els reis per la costereta i al Jesús li duen una camiseta. Ja venen els reis per baix del portal i al Jesús li duen un grapa de sal. Ja venen els reis per la costereta i al Jesús li duen una camiseta. Anem, anem, anem a Belén, que la nit és bona, anem, anem. Ja venen els reis per la porta falsa i al xiquet li porten un carro de pansa, polles i pollastres, cabrits i coloms, polits i gallines, confits i torrons. Ja venen els reis per la porta falsa i al xiquet li porten un carro de pansa. Anem, anem, anem a Belén, que la nit és bona, anem, anem. Les entitats del municipi també han participat activament d'aquesta cavalcada que ha acompanyat ses majestats fins al racó del Trull per fer l'adoració al nen Jesús a l'establia vivent. Ja a l'Ajuntament, l'alcaldessa Consol Cantenys ha rebut els Tres Reis. Els ha convidat a pujar al balcó per adreçar-se a tots els veïns que s'hi han reunit. Jo els he dit que us heu portat molt bé, que heu estudiat molt a l'escola, que no heu fet enfadar gaire els vostres pares. O sigui que segur que us portaran moltes coses. Ells van dir que s'han llegit totes les cartes que els hi heu enviat. O sigui que tranquils. Estem confiats que aquest nou any ens portarà noves il·lusions i nosaltres hi posarem tot el que puguem de la nostra part. Us demanem que quan entreu a casa nostra ens deixeu els regals que puguem, però també salut, comprensió i tolerància, perquè aquest any 2014 no hi hagi cap persona a Vilafant que se senti sola. La vostra alcaldessa, la Consol, ens ha lliurat fa un moment la clau de totes i cadascuna de les cases de Vilafant. Així que no us espanteu si sentiu algun soroll diferent aquest vespre pel menjador o l'escala. Després d'aquesta magnífica passejada de Reis que hem fet pel poble, acompanyat amb els vostres somriures, continuem camí que la nit és curta i tenim molta feina. Acabats els parlaments, Melcior, Gaspar i Baltasar han repartit obsequis a la mainada i s'hi han fet fotografies perquè puguin guardar aquest emotiu record de la nit de la il·lusió.